Vila-real en un minut. Vila-real ha perdut 11 milions d'euros d'inversió europea. Mentre Castelló ha aconseguit 10 milions d'euros, Borriana 5 milions i Benicarló i Vinaròs uns altres 5 milions, Vila-real es queda a zero. L'estratègia seguida per Benlloc de desmarcar-se del treball realitzat per la Diputació i anar en solitari ha resultat un autèntic fracàs. Socialistes i Compromís han convocat este matí una comissió extraordinària d'Hisenda en la que han aprovat en solitari una pujada del 9,5% de la contribució per al 2017 en la que Benlloc ingressarà 1.800.000 euros més d'impostos dels veïns. Front als 16.600.000 euros de contribució de l'últim any del PP, els socialistes preveuen ingressar 20.743.800 euros de contribució, per lo que el socialista Benlloc es convertís en l'alcalde que més impostos recaudarà als veïns en la història de Vila-real. I mentrestant, Benlloc continua gastant en capritxos. Després de comprar el Gran Casino per 2 milions d'euros i de duplicar el gasto en protocol, ara Benlloc, el mateix dia que decidís pujar-nos els impostos, estrena nou cotxe oficial, treballant per un Vila-real millor. Partit Popular.